ens deixa una dona que ha estat referència de la cultura barcelonina i catalana a l'etapa contemporània, una dona lluitadora, coherent, amb uns forts valors progressistes, feministes, que ha estat l'exemple de tota una generació de persones que van vehicular el seu compromís amb la ciutat i amb els valors progressistes a través de la literatura i del món editorial, no? I és evident que la Rosa Regàs deixa un buit en aquest, diguem-ne, ecosistema de referents que molts hem tingut durant anys sobre una generació que va marcar la nostra cultura i les nostres vides. Hem vingut a acompanyar una gran escriptora, una gran editora i una persona molt compromesa amb la seva societat i amb els valors de l'esquerra. Ha estat una cerimònia molt emotiva. Doncs, malgrat ser juliol, avui la sala estava plena per recordar una dona extraordinària, una dona potent, una de les escriptores més importants del nostre temps, editora, una dona hiperactiva, però també, sobretot, una amiga a la que vaig estimar moltíssim i que era molt generosa i que ha marxat i ens ha deixat, però que ens deixa un llegat, ens deixa tots els seus llibres, ens deixa les seves paraules i ens deixa el seu amor per la llibertat, el seu amor per la vida i una característica molt especial i molt necessària en els temps que corren, especialment en l'àmbit de la cultura, que és que era una dona honesta, sincera, que deia sempre el que pensava i no es callava quan pensava que s'havia de denunciar la impostura i la manca de criteri. Per tant, una dona molt culta, molt honesta, molt sincera, que no es callava mai i que exercia la seva llibertat fins al final. Que ens inspiri sempre i no l'oblidarem. La Rosa era una persona que transmetia llum, una persona que va viure amb molta intensitat, molt fidel a les seves idees i a la seva manera de ser, i la veritat és que era una gran escriptora i una molt bona amiga.